Un total de 165 persones van signar aquest diumenge a l'Escala per demanar l'amnistia pels presos del procés, en una iniciativa promoguda per Òmnium Cultural. El lloc escollit va ser la plaça Víctor Català, on es va instal·lar una carpa des de les 11 del matí fins la 1, tot aprofitant el mercat de fruita i verdura dels diumenges. La recollida de signatures servia també per seguir recordant la situació per la que passen els presos. Francesc Jiménez, Òmnium Cultural l'Escala. No només es recullen signatures per exigir, perquè s'ha de fer així, la llibertat de presos, d'exiliats i de tots els que estan encausats per lleis injustes i llavors no només per això, sinó per estar simplement reivindicant i recordant a la gent que això encara no s'ha solucionat. Hem de continuar lluitant, fent-ho evident, hem de continuar sent democràtics, hem de continuar sent justos, hem de continuar reclamant cada dia, perquè són situacions tan injustes i que clamen al cel de tanta violació de drets humans que no podem pas esperar ni parar. Tot i que la resposta de l'Estat no és l'esperada, hi ha confiança en trobar una sortida. Sempre hi ha solució, perquè sempre esperes que fins i tot l'altra banda, malgrat són tan poc democràtics i poc justos, en algun moment se n'adonin que aquesta lluita la tenen perduda. Per Òmnium Cultural és important no defallir ni perdre la paciència, segons s'explica, una de les armes de l'Estat. Que l'única manera amb la que ells tenen la lluita, a part de les violacions de drets humans i de la repressió, és desanimar-nos, desunir-nos i desesperar-nos. Per tant, l'únic que podem fer és insistir, persistir i seguir. Les 165 signatures es sumaran a les que ja s'havien recollit per altres vies i col·lectius, tant a l'Escala com a d'altres poblacions. A Figueres, la recollida, per exemple, es va fer dissabte.